He tocat un tema que es diu Hang Me, que és un tio que tenia un mal dia i no tenia amics i es va dedicar a penjar-se com un fuet. Però ara tocaré una altra versió, després ja anirem als temes propis amb la debacle que en dic jo. Sempre va bé començar una mica així com a poc. Ara tocaré un tema d'un senyor que és d'ell, que va morir l'any passat i va fer aquest gran hit que es deia... Una persona és maleïda amb un peu genot 106. Sé del que parlo perquè ho he viscut en les meves pròpies carns. La meva tita Amparo es va treure el carnet i després va descobrir que li feia por conduir i em va regalar el seu...
Vosaltres pensareu, oh, Sergi, quina sort que té. I ningú sap que és el Palier, però el mecànic sempre sap quan cosa. De Barcelona, que s'inventen zones de diferents colors. La blava, la verda, la taronja, la lila i no sé, són especials des de per això. Thank you.
com un desgraciat o una desgraciada buscant aparcament just de quan t'havies comprat un Hammer Limousine. El carrer allà tenia. Amén, germans! No sou gaire d'anar a missa, oi? És igual, muntem una secta, és més o menys el mateix. Amén, germans! Amén, germanes! Estem parlant d'un lloc buit enmig del festival del Picnic Jazz de Barcelona. Ai, de Barcelona, de Terrassa. Amén! Ara! I avances a poc i de sobte veus aquell lloc buit que penses que tu podràs aparcar, però ja us aviso ara que no podràs ser així, perquè un lloc buit on hi cabien dos cotxes, un lloc buit on hi cabien dos cotxes, no ho ha decidit aparcar una Smart allà just al mig, i cabien dos cotxes, però allà hi ha un Smart, i cabien dos cotxes, però allà hi ha un Smart. El típic cotxe patí que des de lluny no ho veus i penses que està buit, però quan estàs al cor de sobte sembla un maleït tant, que sabeu què vull dir, que sí, germans. Esteu amb mi? No passa res, són problemes del món occidental. Paciència, paciència. Arribarem a casa, arribarem a casa. Ja us aviso que arribarem a casa. Està tot, arribarem a casa. Comences a donar voltes per Vall Paradís, que de sota es converteix en Vall Infern. Aviam si trobes un palaí, lloc buit pel teu Limousine Hammer. I divises un lloc buit al final del carrer de Llenia. Amén, germans! Amén! Amén, germanes! Amén! És un lloc buit on no hi ha cap maleït Smart. Amén! Amén, a buscar! Molt bé, frics de Terrassa! Sí, som de secta, recordeu! Ara ens farem un logo, si cal! I començo a pensar a poc a poc que és un lloc buit on no hi ha cap Smart. I quan estic fent marxa enrere, una iaia d'aquelles que van amb moto amb bateria. Una iaia d'aquelles que van amb moto amb bateria. Un àngel de l'infierno de la Sila. La iaia que roba els bolis de la caixa. És la iaia que roba els caixa. És la iaia que per la festa major de Terrassa demana coca per seus netos, però seus netos tenen venda de més de 40 anys i viuen a matar de pitja, li troben sucre. No és que li facin una anàlisi, és que és una puta croqueta de sucre la senyora, que s'ha hinchado la coca. No passa res, problemes del món. Occidental, amics i amigues. Teníem l'Smart, teníem la senyora amb moto, res pot anar pitjor, oi que no? I divises un lloc buit al final del carrer Lluny. Amén, germans! Amén! No sento, germanes, amén! Amén! És un lloc buit on no hi ha cap Smart, amén! Amén! És un lloc buit on no hi ha cap senyora que te'l pugui prendre, amén! Amén! Però just quan estàs acostant-te trobes una senyora per l'entrada que no està en un cotxe, està allà en aquell quadrat, però està ella i diu: estoy reservando sitio para mi madre. No trabo ya con tu vida. Si segueixo donant voltes, de casa em trobaran a fugar. En tot el món i en el Vallès, sobretot. Perdona, què saps? Gràcies, Ripollet. Aquest serà el nivell. Això m'ho posat al principi, després ja vindrà a Coni. Quan fiques una magdalena i una galeta dins la mateixa capsa, després d'uns dies la magdalena s'ha endurit i la galeta s'ha estovat. No sóc forner, però per què no es posen d'acord? Més o menys són fets del mateix, no? Estava buscant aparcament i li vaig preguntar: Steven, per què passa això? Sí, els he buscat una feina. Després em vaig adonar que quan xocaves la magdalena i la galeta dins la mateixa tassa de cafè tornava més o menys al mateix estat a sota, al fons d'aquella tassa, aquella pasta xunga. És igual, en les relacions passa el mateix, quan un plega o l'altre plega, uns són més magdalenes i els altres són més galetes, uns més durs o més dures i altres són més tous o més tofes, cadascú s'ho pren com vol. Però tornem a ser el mateix després de sucar. L'única conclusió que vaig treure tot plegat. Passa igual pels dos, les magdalenes s'endureixen, les galetes s'estoven. Ai, volia fer cançons.
passa el mateix després de sucar. Sí, soy Bob. Puedo hacer más.